Què tal? Bon dia. Pedro Sánchez serà avui a la tarda a Sant Boi de Llobregat en un acte de campanya amb Salvador Illa. Ahir ja es va passejar per sorpresa per la Fèria d'Abril de Barcelona. Per la seva banda, Puigdemont diu a Sánchez que si vol regeneració democràtica pot començar per canviar ministres com Marlaska o Robles. I Pere Aragonès va dir que el PSC està més entregat a la Moncloa que mai i ha reivindicat Esquerra com el partit del treball perquè ha aconseguit l'atur més baix dels últims 15 anys. Per cert, que els sindicats van demanar en la jornada d'ahir del treballador reducció d'aquesta jornada i salaris dignes. Per cert, que ahir va morir el supervendes Paul Auster als 77 anys de càncer de pulmó, també ens va deixar Rafa Madueño, un dels fundadors del PSC als 75, i Victoria Prego, periodista molt famosa durant la transició, també als 75 anys. Els claretians deixaran Lleida a l'agost després de 140 anys de presència a la ciutat. En bàsquet, a 9:15 del vespre, el Barça juga al Pireu i si guanya contra l'Olympiacos ja estarà a la final a 4 a la Final Four. Si perd, tindrà una segona oportunitat la setmana que ve. En bàsquet NBA, Boston ha guanyat contra Miami i ja s'ha classificat per semifinals de conferència i Dallas, amb 35 punts de Luka Doncic, ha vençut els Clippers i ara la sèrie està 3-2 pels texans. En futbol, semifinals de la Champions, Borussia Dortmund 1, gol de Füllkrug, PSG 0, l'eliminatòria es decidirà a París. Avui és Santa Zoè i la Mare de Déu d'Araceli, felicitats i per molts anys si celebres aniversari. El temps, sol i ruixats només al Pirineu i a les comarques de Girona. A la resta, en principi, no plourà. I això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.